Hola a tothom. En aquest vídeo parlarem del segon punt important del tema de tècniques de recompte i combinatòria. Ens centrarem, doncs, en la part de combinatòria. Un cop introduïda la combinatòria com a tècnica de recompte, el primer concepte que cal definir és el factorial d'un nombre. El factorial apareix de manera natural quan volem comptar el nombre de formes diferents d'ordenar un conjunt finit d'elements. De fet, moltes de les fórmules bàsiques de la combinatòria, com les variacions, les permutacions o les combinacions, es basen directament en aquest concepte. Per aquest motiu, abans d'estudiar els tipus d'agrupacions, començarem definint què és el factorial d'un nombre i quina interpretació combinatòria té, ja que serà una eina fonamental en tot el desenvolupament posterior. La definició formal del factorial d'un nombre és que el factorial d'un nombre n, que es denota per n amb un símbol d'exclamació, es defineix com el producte de tots els nombres naturals positius des de 1 fins a n. Què vol dir això? Doncs que quan nosaltres tinguem, per exemple, 5 factorial, estarem multiplicant 1 per 2, per 3, per 4, per 5, amb la convenció que, tenint en compte això que estem dient, quan busquem el 0 factorial, aquest 0 factorial equivaldrà al valor neutre, és a dir, al valor 1. Què és realment un factorial? Des d'un punt de vista combinatori, el factorial d'un nombre indica el nombre de maneres diferents d'ordenar n elements diferents. Si tenim un sol element, només hi haurà una manera d'ordenar-lo. Si en tenim dos, hi haurà dues maneres, i així successivament fins a n vegades. Cada vegada que afegim un element nou, el nombre total d'ordenacions possibles multiplica pel nombre de posicions on el podem col·locar, i aquest procés és precisament el que descriu el factorial. El factorial és una eina molt potent de la combinatòria perquè serveix en el càlcul de permutacions, variacions, combinacions i en general en qualsevol problema en què l'ordre dels elements sigui rellevant. Per aquest motiu el factorial és la base sobre la qual es construeixen les principals fórmules de la combinatòria clàssica. Cal destacar que el factorial creix molt ràpidament quan el valor de n augmenta. Això fa que, per valors grans de n, el seu càlcul sigui poc pràctic. Per aquest motiu, normalment s'utilitza la fórmula de Strailing, que proporciona una aproximació del factorial d'un nombre natural gran. Normalment s'associa l'n factorial amb l'arrel quadrada de 2πn, tot això multiplicat per n entre e elevat a n. I aquesta fórmula no dona el nombre exacte de n, però sí una aproximació molt bona quan n és gran. El teorema de Strailing estableix que aquesta aproximació té un error relatiu petit, que disminueix més encara a mesura que n augmenta. És a dir, com més gran és n, més precisa és l'aproximació. De normal, aquest error és d'ordre 1 entre n, és a dir, que al final nosaltres, quan busquem quina és l'aproximació real, direm que és n factorial igual a arrel quadrada de 2πn multiplicat per n entre e elevat a n multiplicat per 1 més aquest error. Això justifica l'ús de la fórmula de Strailing en els problemes teòrics aplicats, especialment quan només ens interessa l'ordre de magnitud factorial. Ara passem a parlar de les variacions. Bàsicament, una variació en combinatòria és cada un dels grups que es poden formar amb un nombre d'elements. Aquesta definició és molt semblant a la del factorial, però hi ha una petita diferència, i és que anem a passar a parlar de les variacions ordinàries. Per entendre bé què són les variacions ordinàries, abans d'entrar en fórmules, la pregunta que ens hem de fer és molt senzilla. Primer de tot, imaginem que tenim un conjunt de m elements diferents i en volem triar un grup més petit, que li direm que tenim n elements. La pregunta és, de quantes maneres diferents el podem agrupar? Perquè siguin variacions ordinàries s'han de complir dues condicions clau. Primera, l'ordre importa. No és el mateix que de primer que segon. I segona, no es poden repetir els elements, és a dir, una mateixa persona no pot ocupar dos llocs a la vegada. Un exemple molt directe seria el següent, o sigui, imaginem un grup on hi ha 20 persones que han de triar un delegat, un subdelegat i un suplent. En aquest cas, quantes candidatures diferents poden sortir? Doncs com hi ha 3 càrrecs diferents que tenen un ordre i una sola persona no pot tenir 2 càrrecs, no hi ha repetició.
Això són variacions tenint en compte que tenim 20 elements o persones que participen en aquesta elecció agrupades de 3 en 3. Per què diem que són elements triats de 3 en 3? Doncs és molt simple, i és que realment al tenir 3 càrrecs, un delegat, un subdelegat i un suplent, hem de triar 3 persones. En aquest cas les triarem a l'atzar. En aquestes 3 persones els hi atorguem un càrrec. En aquest cas, el personatge lila té el càrrec del delegat. Si ens fixem en el personatge blau, llavors passarà a ser el subdelegat, és a dir, el segon al càrrec. I per últim, el personatge groc és el que es quedarà com a suplent. Anem a demostrar doncs sobre la seva fórmula de manera molt natural, fent servir el principi de la multiplicació. Imaginem que tenim n caselles buides per omplir amb els nostres m elements. En el cas de l'exemple, tenim 3 caselles, és a dir, n serà 3, i tenim 20 elements diferents. Per la primera casella, és a dir, per la casella de delegat, quantes opcions tenim? Doncs dona igual quina triem, ja que tenim m elements disponibles, és a dir, podem triar qualsevol de les 20 persones que hi ha a la classe. Per la segona casella, com ja hem usat un i no podem repetir, ens quedem amb m-1, o el que és el mateix. Com ja havíem triat a una persona de les 20 persones que hi havia, només podem fer servir 19 persones per poder seleccionar el subdelegat, és a dir, 20 menys 1. El mateix passa amb la tercera casella, i és que ens quedem amb m-2, és a dir, per triar el suplent ja havíem triat un delegat i un subdelegat, és a dir, només ens queden 18 persones disponibles per poder fer servir aquest càrrec. En el cas de l'exemple ja s'ha acabat, però imaginem que, com estem dient també de fer-ho de forma general, no s'acaba aquí la n, és a dir, la n, per exemple, és un número 30. Doncs, què és el que aniríem fent? Aniríem arribant de mica en mica fins a l'última casella fent aquest número m menys el número 30 que necessitem. Si ens fixem, a la primera casella li estem restant 0, a la segona casella li estem restant 1, a la tercera li estem restant 2. Per tant, a la casella número n, és a dir, en aquest cas la que seria la número 30, quantes opcions ens queden? Doncs ens quedaran m menys n menys 1. Que si traiem el parèntesis ens queda m menys n més 1. En el cas del nostre exemple, si teníem amb el suplent la n que és 3, tindrem 20 menys 3 més 1, que en total torna a donar 18. Si apliquem el principi multiplicatiu, el nostre nombre total de variacions ordinàries, que denotem com a el v baixa mn, serà el producte de totes aquestes opcions, és a dir, en el nostre exemple que teníem una variació de 20 elements, però només agafant 3 càrrecs, serà la multiplicació de 20 per 19 per 18. O, en el cas de fer servir només paraules, tindríem la fórmula de dalt, que seria la multiplicació de m per m menys 1 per m menys 2 i així fins a arribar al moment en el que ens trobem a la casella n. Molt bé, aquesta expressió ja és correcta, però a la pràctica és molt poc còmode escriure amb tants punts suspensius. Com es converteixen en fórmula compacta que veiem en els llibres? Doncs fent un truc algebraic molt elegant. Simplement completem el factorial. Llavors, si el que fem és multiplicar i dividir tota l'expressió pel que li falta per arribar a l'1, que és exactament el factorial m menys n, tenim la fórmula tal que m per m menys 1 per m menys 2, etc., la multiplicarem per al m menys n factorial, de forma que, multiplicant això i dividint això mateix, tindrem exactament que tots els valors s'aniran eliminant tant en el numerador com en el denominador. I en el numerador, si ajuntem tot el producte des de m fins a 1, el que tenim és directament m factorial. I el denominador, què és el que ens queda? Doncs ens quedarà simplement el m menys n factorial. Que així és com arribem a la fórmula formal que ens diu que la variació ordinària és tal qual m factorial dividit m menys n factorial. En el cas del nostre exemple, hem vist que hem multiplicat des del 20 fins a l'1 i ho hem dividit entre el 17 fins a l'1, és a dir, hem multiplicat o hem dividit el 20 factorial dividit entre 17 factorial.
de forma que el 17 el podem pensar com a 20 menys 3. Això el que fa és que ens quedi amb la fórmula que ja havíem vist abans. I per tancar la variació ordinària. Al final, davant del tribunal, cal recordar que l'equivalència amb la teoria de conjunts, calcular la variació ordinària de m elements preses de n en n equival exactament a calcular el nombre d'aplicacions injectives que es poden definir des d'un conjunt de cardinal n cap a un conjunt de cardinal m. Passem a parlar d'un altre tipus de variació. Aquestes són les variacions on sí que es poden repetir els elements, és a dir, són variacions amb repetició. Recordem que abans, en les variacions ordinàries, teníem la restricció que un cop usat un element ja no es podia tornar a triar. Doncs bé, ara eliminem aquesta restricció. No ens podem oblidar que, igualment, segueix important l'ordre en el que es fa la tria. Això fa que hi hagi un detall molt interessant, i és que, com ara sí que podem repetir elements, la n, és a dir, el nombre de llocs a omplir, pot ser més gran que la m, el nombre d'elements que tenim disponibles, i això mateix ho podem observar en l'exemple que veurem. Si bé tots hem sentit parlar de la quiniela, potser no tots n'hem jugat mai. Llavors, us vaig a explicar una mica com funciona el joc. Bàsicament, tenim una llista amb 14 partits que es celebraran. En aquesta llista, normalment el que fa és parlar de partits esportius. Ens centrarem, doncs, en el nom de l'equip que juga i en la primera columna, que és bàsicament la que s'ha d'omplir per rigor. Podem veure la primera filera que juguen dos equips, el Deportivo i el Real Sociedad. El que es basa la tria que nosaltres hem de fer és aquest 1, aquesta X i aquest 2, indicant el número 1 que creiem que guanyarà el Deportivo, la X que creiem que els dos equips empataran i el número 2 que indica que la Real Sociedad serà l'equip que guanyi. En aquest cas la nostra M serà 3, ja que tenim 3 elements a triar, que són l'1, la X o el 2. Però quina serà llavors la nostra N? Doncs la nostra N serà els 14 partits que hi ha a la llista. Per tant, tenim una columna d'aquestes 14 casilles buides que hem d'anar omplint de dalt a baix. Per què és una variació amb repetició? Doncs bàsicament perquè es poden repetir, ja que podem triar, igual que es veu en aquesta plantilla que he omplert, que la major part de les creus estan a la segona columna. Per què importa l'ordre? Perquè no és el mateix encertar que el Barça guanyi el partit 1 a encertar que el Girona guanyi el partit 14. Si intercanvies els resultats del primer partit per l'últim, la jugada canvia completament. Com ho calculem, doncs, amb el nostre principi de multiplicació? Doncs, bàsicament, pel primer partit tenim 3 opcions, 1, x i 2. Pel segon partit, el mateix. Pel tercer partit, el mateix. I així fins al número 14. Multipliquem el número d'opcions, que és el número 3, tantes vegades com creus haguem de posar, és a dir, 14, i la multiplicació aquesta ens fa resumir-ho tot tal que fer a l'exponent de 3 elevat a 14, és a dir, al final no deixem de fer un m elevat a n. Calcular les variacions amb repetició de m elements agafats de n en n equival exactament a calcular el nombre total d'aplicacions, sense necessitat que siguin injectives, que es poden definir des del conjunt del cardinal n cap a un conjunt del cardinal m. Anem a puntualitzar una mica més, tenint en compte les permutacions matemàtiques. Una permutació és qualsevol de les maneres possibles d'ordenar o posar en fila tots els elements d'un conjunt finit. L'ordre en què posem aquests elements importa. I aquí ve la millor notícia. Si hem entès bé les variacions ordinàries, les permutacions ja les tenim pràcticament apreses. Què és una permutació ordinària? Doncs, literalment, és un cas particular de les variacions ordinàries. És el cas en què el nombre d'elements que tenim, m, coincideix exactament amb el nombre de llocs que volem omplir, n. És a dir, quan m és exactament igual que n. Les regles, per tant, continuaran sent exactament les mateixes, és a dir, importa l'ordre i no es poden repetir els elements. Ara bé, hi ha una novetat, i és que ara agafem tots els elements del conjunt i no ens deixem cap fora. La pregunta que respon al que fa una permutació és de quantes maneres diferents puc reordenar el conjunt de n objectes.
La demostració és senzilla, i és que tenir la definició de la variació tenint en compte els factorials, com que hem dit que una permutació és una variació on m és igual a n, només hem de substituir aquesta igualtat en la fórmula de les variacions ordinàries, fent que n factorial estigui dividit entre n menys n factorial, de forma que tenim al final un n factorial dividit entre 0, però recordem que 0 factorial és el terme neutre, és a dir, 0 és igual a 1. Com que ja sabem que per definició el factorial de 0 és 1, ens queda directament que la permutació ordinària es calcula tal que n factorial. Anem a veure un exemple per acabar d'aclarir-ho. I és que imaginem que tenim 3 estudiants que estan competint en una cursa de 100 metres llisos. De quantes maneres diferents poden quedar classificades a la línia d'arribada? La realitat està que des d'un primer moment nosaltres no podem preveure qui guanyarà, ja que al final qualsevol de les 3 pot quedar en la primera, segona o tercera posició. Anem a analitzar-ho. En primer lloc, li podem donar la medalla d'or a l'Alexa, que és una de les 3 estudiants. Qualsevol de les 3 podria haver arribat, però ha arribat l'Alexa. En segon lloc, ha arribat l'Olga. Ara només quedaven per arribar l'Olga o la Raquel, però en aquest cas ha arribat l'Olga. Per tant, al tercer lloc només li quedava la Raquel. És a dir, teníem 3 possibles opcions multiplicades per 2 possibles opcions multiplicada per l'única opció que ens quedava lliure. Aquesta multiplicació, com hem vist, pertany a la definició de què és un factorial. Per tant, si apliquem aquest principi de multiplicació, al final arribem a que el resultat de les possibles variacions que hi ha és precisament que aquesta permutació és 3 factorial, que en aquest cas dona 6. Ara bé, al ser només 3 participants, això es pot comprovar gràcies a la llista que he fet a continuació, que és bàsicament la primera, segona i tercera posició tenint en compte els diferents ordres en els quals podrien haver arribat a la meta. Per concloure aquest apartat, calcular les permutacions ordinàries de n elements equival exactament a calcular el nombre d'aplicacions bijectives que es poden definir entre 2 conjunts finits del mateix cardinal. Fins ara havíem vist que si teníem m elements tots diferents, el nombre de maneres d'ordenar-los era simplement amb m factorial. Però ara, amb les permutacions en repetició, ens fem la següent pregunta. Què passa si algun d'aquests elements són exactament iguals entre ells? Per exemple, d'un total d'm objectes en tenim alfa objectes que són iguals entre ells, beta objectes iguals entre ells i així amb un últim grup de lambda objectes iguals entre ells. Esclar, com la suma de tots ells és el total d'objectes, es compleix que alfa més beta més tot el que sigui fins a lambda és igual a m. Quines són les regles ara? Doncs, bàsicament, que sí que es poden repetir els elements, que els usem tots, els m elements a cada grup, i que l'ordre importa. Però si l'intercanviem 2 elements que són idèntics entre ells, la llista final no canvia gens, és exactament la mateixa. Un exemple que es podria aplicar en el món real seria imaginar que estem a la ciutat de Barcelona amb els carrers en forma de quadrícula per la zona de l'Eixample. Volem anar des d'una cantonada A fins a una cantonada B, que es troba a 3 illes cap a l'est i 2 illes cap al nord. Per fer el camí el més curt possible, estem obligats a fer en total 5 moviments, 3 cap a l'est i 2 cap al nord. Quants camins diferents de longitud mínima podem fer per arribar des del punt A fins al punt B? Per poder demostrar la fórmula anem a fer l'explicació amb l'exemple. Llavors, és important en el primer pas distingir els moviments que són iguals, és a dir, quins són els moviments cap a l'est i quins són els moviments cap al nord. Els 3 moviments cap a l'est són idèntics, però què passa si els pintéssim de colors diferents o els poséssim una etiqueta com E1, E2, E3? En el cas de ser diferents, ens hem de plantejar de quantes maneres es poden reordenar aquests 3 moviments dintre de qualsevol camí. Això ens dona un total de 3 factorial, és a dir, 3 per 2 per 1, que dona 6. Fem el mateix amb el segon grup, és a dir, agafem
els moviments cap al nord i fem exactament el mateix. Els posem etiquetes n sub 1 i n sub 2. Com que ara són diferents, es poden ordenar entre ells en 2 factorial. Així doncs, realment, 2 factorial és 2 per 1, que és 2. El tercer pas és, bàsicament, connectar amb permutacions ordinàries. És a dir, què és el que hem d'aconseguir amb aquest truc? Doncs que tenim 5 lletres diferents en comptes de 3 iguals i 2 iguals. Així doncs, podem aconseguir que totes les nostres direccions siguin 5. Així, d'aquesta forma, al tindre 5 opcions, el que aconseguim és tindre 5 factorial per pensar en les variacions possibles per arribar del punt A al punt B. Així doncs, podem escriure aquesta igualtat com camins reals multiplicat per la reordenació dels camins d'est multiplicat per les reordenacions dels camins nord. I tot això serà igual al total de permutacions sense repetició. O el que és el mateix en el nostre exemple, bàsicament, la permutació amb repeticions multiplicada per 3 factorial multiplicada per 2 factorial serà el mateix que 5 factorial. Si això ho pensem de forma genèrica, el que pensem és la permutació amb repetició multiplicada per alfa factorial per beta factorial, així fins a lambda factorial, serà igual que m factorial. Un cop podem aïllar la nostra incògnita, com el que nosaltres només volem saber és quants camins reals hi ha, l'últim pas algebraic és evident. Passem dividint els factorials en repetició que hem afegit artificialment. De forma que al final se'ns quedarà que la nostra permutació amb repetició serà igual a m factorial dividit entre el conjunt alfa factorial, beta factorial i així fins a lambda factorial. En el nostre exemple, la permutació amb repetició quedarà igual 5 factorial entre 3 factorial per 2 factorial. D'aquesta forma queda demostrat que dividim aquests elements precisament per desfer l'efecte de comptar com a diferents elements que en realitat són idèntics. Contestant a la pregunta que s'ha quedat a mitges, al final 5 factorial entre 3 factorial per 2 factorial no deixa de ser 10 camins possibles. En definitiva, les permutacions amb repeticions ensenyen que quan l'ordre importa, però tenim elements idèntics, no comptem de més, només cal agafar de tota la reordenació possible i dividir per les il·lusions de diferència que ens creen els elements repetits. Abans d'entrar a estudiar les combinacions, és a dir, a estudiar la combinatòria ordinària i amb repetició, és necessari introduir unes certes propietats. Començarem amb el concepte de nombre combinatori. Per què ho fem ara? Doncs per 2 raons principals. En primer lloc, perquè ens permetrà simplificar molt l'expressió matemàtica de les combinacions ordinàries i amb repetició que veurem més endavant. I, en segon lloc, perquè tenen un conjunt de propietats algebraicament molt interessants i una relació directa amb elements tan fonamentals com el triangle de Tartaglia i el binomi de Newton. Donats 2 valors naturals, aquests els anomenarem m i n, tals que la base m sigui major o igual que l'ordre n i aquests 2 números siguin majors o iguals que 0, anomenarem nombre combinatori m sobre n i el designarem amb la notació entre parèntesis que veiem a continuació. D'aquesta expressió és molt important destacar els seus 2 components. El nombre superior, m, s'anomena base de nombre combinatori, mentre que el nombre inferior, n, s'anomena ordre del nombre combinatori. En definitiva, què és el que estem fent amb aquesta m i amb aquesta n? La m ens indica quants elements tenim per poder agafar, mentre que la n el que ens està indicant és quants elements agafem en realitat. Per poder entendre els nombres combinatoris, al final s'han d'acceptar les seves propietats. Anem a parlar-ne mica en mica d'elles. La primera propietat ens dona els valors dels casos més senzills o límit, quan l'ordre és 0, 1, m-1 o m. Com es demostra? Doncs simplement apliquem la definició de nombre combinatori. Per m sobre 0 ens queda m factorial entre 0 factorial per m factorial. Com que sabem, per convenció, que 0 factorial és igual a 1, ens queda en realitat m factorial dividit m factorial,
i tots sabem que qualsevol número igual en numerador i denominador és igual a 1. Per a m sobre m ens queda una mica la mateixa idea, i és que m factorial queda dividit ara entre m factorial per 0 factorial. Torna a passar exactament el mateix amb la convenció de que 0 factorial és igual a 1. Per tant, finalment, el resultat ens torna a quedar com un 1. Per m sobre 1 ens queda una divisió tal que m factorial es divideix entre 1 factorial per m menys 1 factorial. Desenvolupant el numerador com a m per m menys 1 factorial, podem simplificar que m menys 1 factorial ens queda directament m. El mateix que ens passava amb m sobre 1, veiem que també ens succeeix el mateix quan tenim m sobre m menys 1. Al final ens queda la mateixa divisió que vèiem en el cas anterior. La segona propietat diu que els números combinatoris de la mateixa base i orígens complementaris són iguals. Què vol dir això intuïtivament? Que si tenim m elements, triar quins n elements agafem és exactament el mateix que triar quins m menys n elements deixem fora. Per exemple, triar un equip de 8 persones entre 10 és el mateix que triar quines 2 persones es queden sense jugar. Si desenvolupem el membre de la dreta fent servir la definició, tindrem que m factorial estarà dividit entre m menys n factorial. I com que la multiplicació al denominador és commutativa, aquesta expressió és idèntica a m factorial dividit entre n factorial per m menys n factorial, que és precisament m sobre n. La tercera propietat s'anomena fórmula de Strigel o propietat d'addició. Aquesta propietat és fonamental perquè és el que ens permetrà construir el triangle de Tartaglia. Qualsevol element del triangle s'obté sumant els 2 elements que té a sobre de la fila anterior. Ja ho veurem. El que és important és que té de base m menys 1. Per demostrar-ho, desembalarem la suma de la dreta buscant el denominador comú. Per poder sumar les dues fraccions necessitem igualar els denominadors. A la primera fracció li falta multiplicar per n, per convertir n menys 1 factorial per n en n factorial. A la segona fracció li falta multiplicar per m menys n per convertir m menys 1 menys n factorial per m menys n en m menys n factorial. Escrivint-ho amb denominador comú n factorial per m menys n factorial, obtenim la següent igualtat. Traient el factor comú m menys 1 factorial al numerador i fent els càlculs pertinents, ens queda demostrada la fórmula de Strigel. Finalment, la quarta propietat ens diu que si tenim m sobre n, això serà igual que m menys 1 sobre n menys 1 més m menys 2 sobre n menys 1 i així fins a arribar a n menys 1 sobre n menys 1. Això s'aplicarà sempre i quan m sigui més gran o igual que n i n sigui més gran o igual que 1. Visualment, el triangle de Tartaglia ens diu que si sumem una diagonal d'elements d'un mateix ordre n-1 des del costat dret fins a la fila m-1, el resultat d'aquesta suma és l'element que queda immediatament a la dreta de la fila següent, és a dir, m sobre n. Aquesta demostració es fa aplicant la fórmula de Strigel de forma anidada o successiva. Si desglossem m sobre n per Strigel, tenim que m sobre n serà igual a m-1 sobre n-1 més m-1 sobre n. Si ara tornem a aplicar Strigel al segon terme m-1 sobre n, ens queda que això serà igual a m-2 sobre n-1 més m-2 sobre n. Si anem desplegant iterativament el darrer terme fins a arribar al cas límit on l'ordre i la base coincideixen, veurem que tots els termes restants es van desfent en cadena fins a obtenir la suma de la diagonal. Ja he comentat anteriorment el triangle de Tartaglia, però anem a veure realment què és aquest triangle de Pascal. Si disposem els nombres combinatoris de forma triangular, començant per la base m igual a 0 a dalt de tot, i a la següent fila la base m igual a 1, després m igual a 2 i així, positivament, obtenim una estructura piramidal preciosa. Al anar substituint cadascun dels valors, veiem que 0 sobre 0 dona 1,
1 sobre 0 dona 1, 1 sobre 1 dona 1, 2 sobre 0 dona 1, 2 sobre 1 dona 2, 2 sobre 2 dona 1 i així successivament fins a arribar a l'infinit. Com es construeix aquest triangle a la pràctica de manera immediata? Gràcies a les propietats que acabem de demostrar, els extrems de cada fila valen sempre el valor 1, perquè per la propietat primera sabem que m sobre 0 serà igual que m sobre m, que donarà igual a 1. Qualsevol altre element interior s'obté sumant els dos elements que té just a sobre. Això no és cap màgia, i és que directament la fórmula de Strigel, que veiem a la propietat 3, ens diu que m sobre n és igual a m menys 1 sobre n menys 1 més m menys 1 sobre n. La simetria perfecta del triangle respecte a l'eix vertical és deguda a la propietat segona, la dels números combinatoris complementaris, que ens diu que m sobre n serà el mateix que m sobre m menys n. A més de les propietats que acabo d'explicar, hi ha altres propietats amagades dintre del triangle, ja que amaga relacions numèriques molt interessants. La quarta propietat es veu clarament si baixem en diagonal cap a la dreta. Si sumem els elements d'aquesta diagonal, el resultat és el número que queda immediatament a la dreta de la fila següent. Si fem aquesta suma diagonal des de la segona fila, el que obtenim és la suma dels n primer números naturals, és a dir, 1 més 2 més 3 més 4 més 5 i així fins a l'infinit. Si ho fem des de la tercera fila, obtenim la suma dels números triangulars, 1, 3, 6, 10, anomenats així perquè es poden representar formant triangles puntejats. Però on es mostra tota la potència algebraica d'aquests números combinatoris és en el desenvolupament de la potència d'un binomi, el conegut binomi de Newton. Si ens fixem quan desenvolupem algebraicament les primeres potències d'un binomi, a més b, tot això elevat a n, què és el que veiem? Doncs que per n igual a 1, a més b elevat a 1 quedarà amb els a més b amb els coeficients 1 i 1. Què passa per n igual a 2? Doncs que tindrem a més b, tot això elevat a 2, serà igual a a la 2 amb coeficient 1 més ab amb coeficient 2 més b a la 2 amb coeficient 1. I per n igual a 3 tindrem a més b elevat a 3 serà igual al a elevat a 3 amb el coeficient 1 més a al quadrat multiplicat per b amb el coeficient 3 més a multiplicat per b al quadrat amb coeficient 3 més b al cub amb coeficient 1. Veiem que, efectivament, els coeficients de les variables són exactament els números de la fila n del triangle de Tartaglia, i això ens permet escriure la fórmula general del binomi de Newton per qualsevol exponent natural de n, seguint la fórmula que tenim a continuació, que ens diu que a més b elevat a n serà igual al sumatori des de i0 fins a n de n sobre i multiplicat per a elevat a n menys i multiplicat per b elevat a i. Una nota d'ampliació. Leibniz va estendre aquest resultat per polinomis de més de 2 termes, el teorema del multinomi, fent servir permutació amb repetició. A partir de la fórmula del binomi de Newton podem demostrar dues propietats més de les files del triangle. Primera, la suma dels números d'una mateixa fila és una potència de 2, és a dir, n sobre 0 més n sobre 1 més n sobre n, això ens queda 2 elevat a n. La segona és que ens diu que la suma alternada de signes dels números d'una fila és igual a 0, és a dir, n sobre 0 menys n sobre 1 més n sobre 2 menys, més, fins a arribar a un valor menys 1 elevat a n multiplicat per n sobre n, això ens donarà exactament igual a 0. Un cop vistes les propietats dels nombres combinatoris, entrem de cara a la combinatòria ordinària. Aquí és on tot cobra sentit. Utilitzem la definició de nombre combinatori que acabem de treballar per donar una resposta ràpida i elegant a aquest tipus d'agrupació. Anomenem combinacions ordinàries de m elements agafats de n en n, tenint en compte que n és més petit o igual que m, a les agrupacions de n elements que podem formar seguint
dues regles fonamentals. La primera regla: no es poden repetir elements dintre de la mateixa agrupació. I la segona regla: l'ordre no importa. Dues agrupacions es consideren diferents únicament si tenen algun element diferent, però no pas per l'ordre en què estan col·locats. Anem a pensar un exemple pràctic, i és que bàsicament d'un grup de 8 candidats volem triar un equip de 3 persones diferents. De quantes maneres es podrà formar aquest equip? Bàsicament, anomenem C el nombre total de combinacions ordinàries, com trobem el seu valor. Pensem-ho així: si agafem una combinació qualsevol de n elements i en reordenem els seus components de totes les maneres possibles, generem n factorial ordenacions diferents, és a dir, les permutacions. Si fem això per cada una de les combinacions possibles, obtindrem el total de les variacions ordinàries i, per tant, es compleix que les combinacions multiplicada per les permutacions serà igual que les variacions, de forma que si el que fem és aïllar la combinació, ens queda que donarà la divisió de variació entre permutació. Si substituïm la variació i la permutació per les fórmules que ja havíem vist, ens queda l'expressió exacta del nombre combinatori un cop hem reorganitzat les idees. Veiem així la utilitat de la definició que hem vist abans. Calcular combinacions ordinàries és, literalment, calcular el nombre combinatori m sobre n. Tornant a l'exemple, com que no es poden repetir persones i l'ordre no importa, l'equip és el mateix el triïs en l'ordre que el triïs. Es tracta de combinacions ordinàries de 8 elements agafats de 3 en 3. En total, n'obtindrem 56 maneres diferents. Anem a explicar una aplicació composta que té a veure amb el principi de multiplicació. Què passa quan combinem seleccions de dos conjunts diferents? Si tenim un conjunt A de n objectes i un conjunt B de m objectes, el nombre de maneres de triar un grup format per K menys P elements de A i P elements de B s'obté aplicant el principi de multiplicació sobre les dues combinacions independents, és a dir, multiplicarem n sobre K menys P per m sobre P. Veiem un exemple per poder entendre aquesta aplicació composta. I és que resulta que en una empresa hi ha 5 vacants, 3 per dones i 2 per homes. Es presenten 10 candidates dones i 8 candidats homes. De quantes maneres es pot cobrir les places? Bé, doncs haurem de triar 3 dones de les 10 possibles i 2 dels 8 possibles. Si fem això i fem la combinatòria de 10 sobre 3 ens dona 120 opcions per les dones, i si fem la combinatòria de 8 sobre 2 ens donarà 28 opcions per als candidats homes. I si tot això es multiplica, és a dir, multipliquem les 120 opcions de dones per 28 opcions d'homes, al final el que ens queda serà que existeixen 3.360 maneres diferents de poder formar o de poder cobrir aquestes vacants. Per acabar amb el tema de les combinacions, variacions i permutacions, anem amb les combinacions amb repeticions. Les anomenem així quan tenim m elements agafats de n en n, denotats com CR, a les agrupacions de n elements que es poden formar complint dues regles. Primera de totes, sí que es poden repetir els elements dintre de cada agrupació, i segona, l'ordre continua sense importar. És a dir, dues agrupacions són exactament iguals si tenen els mateixos elements repetits el mateix nombre de vegades, encara que estiguin col·locats en ordre diferent. Un detall molt important, a diferència de les combinacions ordinàries, aquí l'ordre n sí que pot ser major que la base m. Per exemple, podem triar 10 caramels, n serà 10, d'un conjunt on només hi ha 3 sabors diferents, és a dir, m serà 3. Com deduïm la fórmula de la combinatòria amb repetició? Doncs, imaginem que tenim m tipus d'elements diferents, a sub 1, a sub 2 i així fins a sub m. Qualsevol combinació amb repetició la podem ordenar de forma natural pels seus índexs. Per representar-la, escrivim una lletra A per marcar cada tipus d'element i a continuació un símbol especial, per exemple, un barrot. Tant de cop com aparegui aquest element. Si analitzem el codi de símbols, sempre començarà amb una A. Necessitarem
exactament m vegades la lletra A per separar els m tipus d'elements i necessitem n símbols per indicar quants elements hem triat en total. Un cop fixada la A inicial, ens queden per distribuir en qualsevol ordre els m-1 símbols A restants i els n símbols triats. Això és exactament equivalent a calcular les permutacions amb repetició d'un total de m-1 més n elements, o un símbol que es repeteix m-1 vegades i l'altre es repeteix n vegades. Si ens hi fixem bé, aquesta fracció equival a la combinació ordinària. Aquesta és la fórmula de les combinacions amb repetició. Sumar la base i l'ordre, restar 1 i calcular el nombre combinatori sobre l'ordre n. Amb això tenim tancades totes les agrupacions combinatòries, variacions, permutacions i combinacions, tant ordinàries com amb repetició. Però anem a veure un esquema. Per tancar aquest bloc i tenir un domini absolut a la pràctica, és molt útil fer servir un arbre de decisió o esquema mental que ens permet saber immediatament quin tipus d'agrupació hem d'aplicar en qualsevol problema. Davant de qualsevol enunciat, ens hem de fer sempre 3 preguntes en ordre clau. La primera pregunta és: importa l'ordre? Si no importa l'ordre, llavors estem directament i sens dubte davant d'una combinació. L'únic que ens queda per preguntar-nos és si podem repetir o no els elements. Ens hem de fer una segona pregunta, que és: entren tots els elements del conjunt? En el cas de que sí que entrin tots els elements, ja sabem que es tracta d'una permutació. Simplement estem reordenant el conjunt sencer. Ens preguntem llavors si es repeteixen. En el cas de que sé que sí, serà una permutació amb repetició, i en el cas de ser que no, una permutació ordinària. En el cas de que la pregunta anterior, és a dir, si entren tots els elements, no entren tots, només estem triant una petita part. Això es tracta d'una variació. Ens preguntarem llavors, igual que en l'anterior, si es repeteixen o no, per saber si és una variació amb repetició o una variació ordinària. Veiem que les permutacions no són més que un cas particular de les variacions quan agafem tots els elements. Tenir aquest mapa mental estructurat permet resoldre qualsevol problema de recollida de dades o combinatòria en qüestió de segons de forma infal·lible. Moltíssimes gràcies per haver arribat fins aquí. Espero que totes les explicacions t'hagin servit per veure la combinatòria d'una manera molt més clara i intuïtiva. Si t'ha agradat el vídeo i t'ha sigut útil, agrairia moltíssim que li donessis un m'agrada, el compartissis amb algú a qui li pugui anar bé i et subscrivissis al canal per no perdre't els pròxims blogs del temari.